Bona nit, benvinguts al canal de Tirant-lo Dau. Estem avui aquí per jugar la tercera sessió, crec, sí, no? Tercera, de The Between, del retorn del Royal Explorer. Presentar en Marc, en Basidio, què tal? Bona nit. Amb ganes de jugar i de lligar pistes o què? A veure, descobrim l'última mecànica, no? Sí, bueno, n'hi I, ha cosetes que s'han quedat, vull dir que ja aniran però apareixent, però hem vist tot el cicle sencer de dia, no? Amb totes les a cosetes. veure si anem encertats o no. Ja, Que no ens hi jugaríem calés. No. molt bé. Doncs, Xavi, què tal? Bé, m'ha encantat, amb moltes ganes. Aquest joc està molt bé i amb aquesta taula és increïble. És guai el joc. Sí, bueno, la taula també, Però vull dir que el que evoca, no? El que busca i tal és molt guai. I per últim, Garmarat, què tal? Hola, bona nit. Jo només vinc pel joc, Vosaltres perdonin pels tots. No, moltes ganes. És un plaer enorme, com em diu el Xavi, jugar amb vosaltres. I sí, tinc ganes ja de provar això de les pistes i resoldre i a veure què passa. I que entenc que comportarà una mica més d'acció, no? Bueno, veurem, depenent de la teoria que veiem i què anem a fer, però sí. Sí. Jo tinc una pregunta abans de començar. Vinga. Els objectes personals que ens vam definir a cadascú, Els quan podeu els fer utilitzem... servir, teniu avantatge. Tiraríeu amb 3 daus. Vale. I llavors el cremem, aquest objecte? Sí, narrativament no el cremes, perquè el pots continuar tenint, però Pot aparèixer sí les que narracions, mecànicament no tornarà a tenir avantatge, saps? Narrativament no l'hem de destruir, ni perdre, ni res. No és necessari. D'acord, perfecte. Doncs ja O està. sigui que jo hagués pogut llançar amb 3 daus el ritual. Perquè portava I- vestit el vestit. I ara que tens condicions, et pots ajudar a les condicions per tirar, dels objectes per tirar normal. Vull dir, si tu havies de fer una tirada amb una condició que et posa un desavantatge, i vas servir un objecte, et tiraràs normal. Vale. Vale, Vale? va bé recordar-ho. Molt bé. Sí, perquè això dels objectes, si no es queda allà i ha passat, més partides que ho he vist, que te'n vas oblidant i acabes la partida, hòstia, els tinc tots, podria haver fet servir algun en algun moment. Vale, doncs... Jo vull reclamar una altra cosa. Però sí. Que vam jugar allò que... No sé com es diu, Allò els que ecos de la noche, aquests. Sí. I em surt el Munchkin i jo quiero recuento d'ecos. Exacte. No, és que comencem... Ara no comencem el dia encara, entrem a la fase de l'alba. Vale? La fase de l'alba, igual que la de l'aposta, és mecànica, de fer 4 coses i llavors entrarem a dia. Vale. El primer que diu la fase de l'alba és rebre recompenses si vam resoldre l'amenaça, no vam resoldre cap amenaça. Respondre a les preguntes de l'alba. Vosaltres us vau marcar unes quantes preguntes i algunes ja les teníeu marcades. Llavors, per cada pregunta que vosaltres pugueu dir que sí que l'heu respost durant el dia anterior, d'alguna manera, tindríeu un punt d'experiència. Vale? Però també si durant aquella història havíem afegit alguna de les coses que ens havia És que n'hi ha una de les preguntes que és si vas experimentar un eco de la nit. Tens raó, si tu vas experimentar-lo, tens un punt d'experiència. Vale? Llavors, si voleu, comences tu, Marc, a Basidio. Si vols, ens dius quina creus que has respost. Bueno, jo he fet un ritual. Vale, això ja era una. Vale. I did you consult someone with your supernatural affinities as the basis for that advice? No, anglès és brutal. A veure, espera. És la quarta? Sí, la cinquena? Si hay... No. Jo crec que aquesta no. Si vas assessorar algú... Que conté la Jane? Sí. Pues, utilitzant els teus d'això sobrenaturals, vale? També. Mira. I l'eco de la nit,
Pues... El vas colar o no el vas colar? Me pilles que no ho sé. Sí, no. Vale? Si us Vale. sembla bé. Doncs et marques a dalt és aquí o no Sí, sé on no. X. No, a la columna de Experience l'esquerra. track, no? Experience Sí, track. te'n marques 2. Vale, Garmarat? Val, jo tinc marcat... Bueno, el de contestar i resoldre, aquesta ja hem dit que no. No. Si vaig experimentar un eco de la nit, i jo el que vaig intentar fer és narrar aquell tros on lligava el monocle. Sí. Clarament era un Sí. eco de la nit, allò. Sí. Per tant, entenc que allò n'és un. Sí. I l'altre que tinc és que no computa, o sigui, no ho he fet, que és que si he destacat en la societat d'aquí a Londres per motius equivocats, crec que destacar encara no ho he fet. No. Tot ha sigut bastant discret, Vale. no? I el que Vale. sí que crec que he fet, que és la cinquena, que és he utilitzat la violència per solucionar un problema, i és que he utilitzat la violència per treure'm una condició, que és amb aquell moviment macabre que vaig fer, Sí. baixant La els nit. baixos fondos i llescant la... Sí, A no ho una noia. repeteixis, sisplau. Vale, doncs sí. Perfecte. Doncs Xavi. Vale. Sí, n'hi ha un que és... si he posat les mans en una pila de budells i he gaudit Crec cada que sí moment que ho vas d'això. fer, no? Sí. I l'eco de la nit, no sé si és una mica patillero, però sí que vaig fer aparèixer en la història el rellotge de paret, igual que el que hi havia, però no sé si és suficient. O Si és la teva molt intenció superficial. era aquesta, Sí. a mi em serveix. Vull dir, Sí? si no ho has pensat a posteriori del No, rellotge que el vaig vaig dir fer. que... No, Sí, O sigui, jo crec que sí. Jo ho recordo, Jo ho no va recordo. ser fortuït, però... Sí. Vale, doncs Llavors- marca't dos punts d'experiència. Aquí el track aquest, no? XP track. Madre mia, tio, has de una vista aquí de links, col·lega, amb aquest Sí, la gris fitxa de estupendo. Robin és horrible, És bastant horrible, sí. Vale, i ara, si voleu, podríeu canviar les preguntes de cara al dia d'avui. Les 3 de dalt no, Correcte, però les les 3 no? primeres sempre hi són. Llavors les altres Les 3 dos primeres no. Vale. les podeu moure, si volguéssiu. Vale. Doncs sí. Sí que canviarem alguna. N'hi ha de meves que són una mica loques, Ja. Clar, en el fons entenc que això és el que fa és, no? Són com petits Intentar- disparadors perquè... Bueno, intentar que vagis cap a algun lloc, no?, del personatge, que exploris una part. Sí. Vale, va. Vale. Ho teniu? Jo les mantindré, em sembla. Poden mantenir, cap problema. És que em pica moure'm una mica, si no és que em... És que n'hi ha una que Vale. no sé com Vale. ho faré, tio, perquè les dues es contradiuen entre elles. Bueno, no és la mateixa Hòstia. escena, A menys que digui durant tot el dia, que no crec, no? Són coses concretes. Sí, n'he de tenir dos marcats. Vale, jo... N'has de tenir 2 de marcades a part de les 3 primeres. Vale. Em dieu quan ho tingueu tots i començarem. Tenint en compte que tens la màscara aquesta, vale? Que la pots narrar, si vols, abans de començar, o si vols entrem una mica en d'allò i quan tu sí. creguis la entres. Sí, a mi, si Sí, no no? et sap greu, No, jo comences crec que a narrar una no. mica per Sí. no entrar en fred i llavors ja... Perfecte. Vale, i una cosa, clar, entenc que tothom té 7 màscares. A la que gastes les 7 màscares, Adiós. Sí. adiós, Va, mort personatge. Sí, a veure, si féssim campanya i tal, hi ha les màscares del futur, hi ha més coses, però al seu one shot ens restringim aquestes màscares i prou.
Sí, està bé. Vale. Vale? Vale. A veure... Quan ho tingueu tots m'aviseu, Jo ho tinc. Jo també. Sí? Entenc que tu també, no, Garma? Sí, M'has dit? sí. Vale, doncs Estava posem repassant les musiqueta màscares. i entrem a dia. Espera. Comencen a sortir els primers rajos de sol, atenuats per una boira, i més que una boira, núvols baixos. La ciutat de Londres sembla que tingui sostre. Sostre gris, blau, un blau gèlid. I no plou, perquè el que cau dels núvols són petits flocs de neu. Veiem un nen pel carrer que aixeca el cap i treu la llengua, i un floc de neu li toca la llengua. Somriu i se'n va corrent. Va fins un carreró i comença a trucar cases. Alguns companys seus surten al carrer. Està nevant! Som 10 de maig. No és gaire habitual que nevi a Londres, un 10 de maig. I la ciutat en aquests moments es transforma amb alegria, o almenys en aquests carrers, perquè lluny d'aquí, en un pont del Hyde Park, hi ha un rodamón que passa fred a sota, amb el seu gos, amb una manta. La nit ha estat molt freda i se li veuen els dits, unes ungles blavoses, tremola, i el gos que es va recolzant cap a ell, cada vegada més a prop. I seguim veient aquests flocs de neu, i ara els veiem a través del vidre d'una finestra. De la finestra de la casa Hargrave. Un home gran, baixet, calb, cabell blanc, vestit amb un trajo, Lian, aquella persona, el majordom, que no la veieu quasi mai, però que sempre ho deixa tot a lloc, quan vosaltres sou fora. Es mira per la finestra aquesta neu que cau. Es gira i s'acaba de posar bé el guà blanc que porta a les mans. Ha parat la taula i veiem tasses de te, uns platets amb algunes pastes, una barra de pa amb alguns talls fets, mantega, marmelada. I veiem al fons d'aquest saló una altra taula, una taula com de te, on hi ha també un sofà i un parell de butaques. Les mateixes butaques on hi vau portar en Sir Vincent i vau comentar per primera vegada aquest tema. A sobre la tauleta hi ha dipositat 4 objectes. Sobre un tros de roba blanc hi ha un braç de dona. Al costat, uns quants papers, informes de la forense, de la Paula. En un racó hi ha escrit alguna cosa així com sang congelada? Interrogants. I emmarcat. Ho heu marcat vosaltres en algun moment. També hi ha la il·lustració feta a mà d'aquell tatuatge que vau veure. I al costat,
un pot de vidre amb aquest escarbat blanc que pica contra les parets d'aquest pot. Lian normalment és quasi invisible per vosaltres. I ara s'acosta fins a la taula on hi ha totes aquestes coses i al costat d'una estàtua d'un cavaller, l'armadura d'un cavaller posada com d'estàtua, es queda dret, amb les mans creuades, com si formés part del mobiliari. On és la Janet aquest matí? La Janet està a la seva habitació. Està manipulant unes ampolles amb un líquid terbolenc i té els ulls vermells. Va tota despentinada i encara porta el vestit de núvia. Destapa l'ampolla, veu una mica, molt poquet. Es treu el vestit per agafar una miqueta, una roba qualsevol, i es disposa a assecar plantes amb el seu sobre. Aquell sobre que té, que estranyament asseca les plantes, aquest sobre tancat. Fa una bosseta amb les plantes i baixa cap al menjador, cap a aquesta sala, on hi ha aquesta taula. Jane? Com et despertes? La Jane s'ha llevat més d'hora. La Jane, de fet, està esperant ja al menjador i veu arribar la Janet. La trobem vestida d'una forma molt senzilla. Un petit vestit, quasi el que podríem imaginar un vestit d'aquests d'escola privada, amb una faldilla amb plecs, blau marí, fosc, tota ella, i a sota una camisa que tot just treu el coll blanc per al damunt. Està recolzada al costat de la porta que dona a la cuina, amb una cama estirada i l'altra doblegada, arrepatjada d'una manera molt distreta. A la seva mà té una tassa de te, molt diferent al te de la nit anterior, que ensuma i la desperta. Se sent quasi clarivident. Ja fa estona que està al menjador. Somriu i saluda a la seva companya. Com baixa, amb un somriure molt juvenil. Sembla que encara, tot i que ella és jove, encara rejuveneix més. I sembla que estigueu veient una nena de potser 13-14 anys. Està contenta, està feliç, li agrada que hi hagi aquest ambient al menjador, visites, i més si són la doctora Paula, una persona amb la qual pot parlar i intercanviar coneixements. Jerky? T'has mutejat. Perdoneu, el Jerky està assegut al terra de la seva habitació, sobre una catifa que fa temps havia estat vermella i ara passa de grana, fosc. Tota l'habitació fa una pudor de fum horrible. De fet, es concentra tant el fum amb l'habitació que té les finestres obertes i algun dels flocs de neu entra. La llar de foc és encesa i davant seu pengen uns petits talls de carn a assecar. S'aixeca i
se'n va cap a la finestra. No porta la trena feta, de manera que aquest vent hivernal, malgrat ser març, del matí, li fa voleiar aquests cabells negres, atzabeges, que li cauen com una cascada a l'esquena. Va amb el tors nu, però el barret posat amb la ploma, i s'aboca al carrer. Veu els nanos que surten a jugar, però es queda amb una escena. I ara, mecànicament, si us sembla bé, narraré la màscara. Veu com tots surten, criden, s'emocionen, obren la boca, deixen caure els focs de neu a dintre, però es fixa en un nano que, quan ha estat alertat pels seus companys, al sortir de casa seva un braç ha sortit de dintre i l'ha enxampat pel coll de la camisa i l'ha frenat de cop. Darrere seu una figura severa, recta i vella l'esbronca i de males maneres li fot tibada i el carda cap a dins de casa. Per la força t'ha convençut que ha caigut a terra i connecta amb quan era jove. I amb el pes de la responsabilitat de ser el fill del cap. Recorda com quan els seus companys adolescents començaven les primeres caceres d'iniciació i sortien de juerga. El pare el frenava. Em deia que no era cosa meva, que no era feina del fill del cap. Un dia al vespre, després de la cacera, van quedar els col·legues. I jo no me'n vaig poder estar més i vaig sortir, evidentment. Darrere meu va sortir el pare, igual que aquest que acabo de veure al carrer. I em va agafar pel braç. Va ser en aquell moment que alguna cosa dintre meu es va trencar, perquè de manera instintiva vaig pagar el pare. I des d'aquell moment tot es va trencar. I des d'aquell moment vaig renegar del que teòricament el destí em tenia preparat. Em desenganxo dels pensaments, torno a l'habitació, recullo curosament els talls, els embolico amb roba, em vesteixo i baixo a l'habitació, deixant rere meu un rastre de fum. I ens trobem tots tres a aquest menjador. Garma, et sembla que tenim un retras? No sé què està passant, Basidio. El mateix que em passava a mi, que et retraces, tio. Voleu que refresqui? Sí, provem-ho. Vaig en delay, ok, vull. Quin rotllo, tio. És el mateix que va passar amb mi dimarts. Hola, què tal? Vale, Hola, bé. ara sembla que vagi bé. De tempo? Vale. Vale, Voy a refrescar. doncs estem en aquest menjador. Una cosa, Xavi, em sembla que has entès que hi havia la Paula, però la Paula no hi és, la doctora. Hi ha els seus informes. L'escena és vostra. Teniu els objectes. La Janet, saltant-se cap a l'ampolla amb aquest insecte, i li comença a parlar. Li pregunta coses, li pregunta... És que... Ets tu qui ho fa això? Què passaria si t'obrissi? Vols que t'obri? Jo t'allibero, però m'has d'explicar. Què tens a veure amb tot això? Glaces la sang? Te transformes en dona? Manipules a la gent? Què és el que fas? I pico contra l'insecte que revoloteja dins de l'ampolla amb més ràbia. Sembla inofensiu, no, nois?
La Jane s'hi acosta molt a poc. Sí, sembla inofensiu. I mentre està dient això, es passeja per davant de la Janet. Igual que les teves plantes, que són només fulles, igual que el ganivet d'en Jerky, que és només un estri, una eina. Moltes coses semblen inofensives, però sabem que no ho són. Està nevant. Tens algo a Per fi. veure, tu? Li pregunto. A l'insecte, entenc, no? Congeles la sang. Aquest insecte va sortir de l'Antàrtida. Apareix en Jerky, que baixa de dalt. Ui. Estem ja intentant lligar en caps. S'apropa i veu a la Janet amb el pot de vidre a la mà. Et parla? No. Simplement... Intento comunicar-me. L'alliberem? Pot ser divertit. Espera't. Tenim, i agafo els papers, tenim un informe sobre sang congelada. Una picada podria passar desapercebuda i vés a saber si no tenim el culpable aquí mateix. Però tenien... Ah, sí, és veritat. Les ferides eren de fora, no? Eren internes. No, si no recordo malament, havia com esclatat de dintre cap a fora. Dintre cap a fora. Fullejo els papers i ho trobo. Aquí ho diu. Però, malgrat la sang es congelés d'aquesta manera, la reacció podia ser provocada per pícol vidre. Algú molt petit. Així que creus que... Tot i que tenim un altre... No, anava a dir... Tenim una altra cosa pendent en aquest cadàver que havia glaçat, que és el... I agafo l'altre paper. El tatuatge aquest. Aquesta... Una expedició a l'Antàrtida, un insecte, un tatuatge... I una dona. Pot ser que el tatuatge sigui... Senteixo. El cadàver d'una dona? Ho sabem, això? Sabem que no, no? Que el tatuatge sigui... Què vols dir? Sí, el tatuatge... tatuatge li vau veure en el capità. El capità. Podria estar en la dona, també. Només teniu el braç, no ho sabeu. Podeu incloure la teoria, si creieu que és així. Així que aquest insecte és cobdiciat per una secta que es tatuen i van amagar una dona, potser. Van tenir el vaixell una dona. Per què? Potser necessitaven que algú dirigís alguna espècie de ritual i només ella era capaç. Una De la sacerdotissa. mateixa manera que tu ets capaç de fer... Ja saps, això que tu fas, no li vull posar nom. És pràcticament art. Una sacerdotissa que ha acabat menjada. Tot encaixa una mica, no? Una sacerdotissa, uns símbols, aquest maleït escarbat. Una sacerdotissa... No trobo que el rang de sacerdotissa presti a ser menjada. I si la dona... Em sonen històries de... Potser aquest grup, aquesta gent, necessitaven un mitjà per aconseguir alguna cosa. I l'únic mitjà era potser la puresa de la dona. Vols dir com un Que sigui ben bé mèdium? un mer...
la manera d'aconseguir d'accedir a alguna cosa. El que està clar és que un grup d'homes ha anat a l'Antàrtida i, pel que sembla, per un objectiu amagat. Han vingut a buscar... I la necessitat els ha fet portar una dona van anar a buscar. Miro el braç de la dona. Vam deduir de quina manera estava separat del cos? Em sembla recordar que no. De tota manera, Semblava. és està desgarrat o és un tall fi? Això ho podem veure ara. Sí. Això em refereixo. No recordo si ho vam especificar o no en l'altra sessió. En tot cas, ho podem decidir ara. Jo Si és important per la teoria. vull recordar que vas dir que era un tall net, però potser m'ho estic Vale, pensant potser jo no ho perquè és el recordo. que em va passar pel Vale. cap, ara no ho sé. Vale. I si és una Comprem-ho, ja està bé. venjança? I si és una venjança? I aquests homes van anar enganyats per la dona i quan van descobrir el que havien alliberat es van venjar. És plausible. I la resta de la dona? Sí. La resta de la dona. Perdoneu, vaig amb delay? Sí, vas amb molt de delay. Torno a refrescar. Quin rotllo, tio. Vale, ja està. M'ho semblava. I la resta de la dona, doncs? Potser hipotetitzo, però no vam veure menjar en aquell vaixell. Sí que vam veure ampolles. Vam veure rom, vam veure ampolles de totes les mides i colors, però en cap moment vam veure res de menjar. No ho sé. No m'agradaria pensar-ho, però no ens enganyem. És una opció, i aquests talls tan nets, això no ho fas per matar. Vale. Màster, jo ara tinc una consulta mecànica, que és la següent. Sí. La història em porta, m'ofereix a compartir un moment íntim. Vale. Llavors, necessito guia. Això com ho faig? Què m'aporta? I puc fer-ho amb els dos o ha de ser només amb un? Jo ho faria que pugui ser amb els dos. Clar, seria fer el moviment vulnerable, d'alguna manera, no? I em trauria una... I em trauria una condició. Sí. Perfecte, és que em va collonut. Sí. Vale, doncs el dispararé. De la següent manera. Vaig bé, no vaig en delay. Sí, ara vas bé. Vale. I quan dieu això, em trec el barret. Cosa inusual. M'asseca la butaca i us dic... Val, ara m'agradaria que m'escoltéssiu perquè miraré d'explicar-ho només una vegada. Primer de tot, gràcies per no preguntar-me. Segon, si us explico això és perquè potser pot ser part o pot ser una cosa molt semblant al que ens estem enfrontant, al que jo porto a enfrontar-me gran part de la meva vida. Jo estic maleït. I estic maleït pel Wendigo. Wendigo és un esperit que et maleeix i et posseeix per haver menjat algú.
i l'haig de saciar. Si realment aquesta gent s'ha menjat aquesta dona, potser són víctimes d'una maledicció com la meva. Una maledicció on cada nit haig de lluitar perquè no es manifesti, perquè no saciï la seva fam, perquè no em converteixi en un monstre. Si el Wendigo ha entrat en aquest vaixell, em vull imaginar que ens podem enfrontar. Acota el cap i la trena li cau pel costat. La gent no diu res, però s'acostarà a en Jerky i molt lentament lliscarà la seva mà per acariciar-li la cara, molt a poc. No ho havia fet mai. No és propensa a tenir contacte físic amb la resta de gent, però això l'ha commogut. I segueix baixant fins que troba la mà d'en Jerky. I somriu, li fa gràcia. Aquest contrast entre la seva petita mà, tan dolça, tan blanca, i aquesta mà d'en Jerky, morena, plena de talls, de la feina bruta, i l'apreta. Ho sento. No contesta, però sents com et prem els teus dits contra els seus. Aixeca, es pentina aquesta trena llarga, es posa el barret, es refà i diu: es van venjar de la pitjor manera possible, si és que se la van acabar menjant. La Janet veus que et mira amb els ulls molt oberts, amb els ulls molt brillants, amb una rialla d'orella a orella, amb els ulls oberts. No diu res, però el cap ja li està rodant, ja té idees. Això que li has dit és molt interessant per ella. De cop, quan dius això, és com si tornéssim, sí, està ensimismada amb els seus pensaments, estava gaudint de inventar-se un possible futur que segurament intentarà en algun moment per dir, vale, doncs tenim teoria, no? Tot encaixa. I el... No veig per on vas. I l'insecte? L'insecte és el que em van anar a buscar i és el que les picades poden fer esclatar amb una criatura i senyala a l'insecte amb el dit dient-li, ets més poderós del que ens pensàvem. Com ho fas, això? Així doncs, com ho solucionem? Hi ha d'haver-hi algú que sigui el maleït. Hi ha d'haver-hi algú que... Hi ha d'haver-hi algú que vagi organitzar l'expedició amb aquest objectiu. Un cap pensant. Algú que sap tota la veritat i que ha mogut tots els fils. I amb Algú una que ha mica de decidit... sort estarà viu.
I miro, i en aquest cas sí que ja en miro la Jane. Vaig amb delay? És que ara estic en paranoia total. Ara Refresco. poquet, Una mica. però una mica. El capità era en Sir Edmund, oi que sí? Sir Edmund, sí. Sí. Jo penso que en Lord Vincent ens està enganyant. Ha de saber alguna cosa més. No ho sé. Puc parlar amb la seva dona, la dona de Sir Edmund. Si ell va fer aquest viatge per aconseguir algun objecte, pot ser que en sàpiga alguna cosa, no ho sé. Podem provar. Li haurem de preguntar, no? Sí, sí. Celebrem-ho. Vaig a fer un te. Refresco. I es treu la bosseta aquesta que Teoria tenim, ara hauríem de fer la tirada també, no? Per això. Sí. Si voleu aquesta teoria, sí. I la Janet se'n va cap a la cuina, treu la bosseta aquesta amb amb aquestes herba que està secant i diu i crida una mica infusió d'estramoni, en voleu? I se'n va cap a la cuina sense esperar resposta. I si voleu fer la tirada, perfecte. Vale, perquè em quedi clar. Quina és la teoria? O sigui, la pregunta és si és un animal o un artefacte. El primer, heu decidit... Bueno, una bèstia o un artefacte. Heu decidit que és una bèstia, no? Entenc que sí. Entenc. Sí, i que és el propi Gilfred, no? O un altre? El propi escarbat. Ah, que és l'escarbat. Jo en tenia això. Va, a veure... Jo entenc que aquí ara tants caps tan barrets, No, Jo és entenc que... Sí, això es tracta. Jo entenc que tenim un insecte que acabem deduint que és el que picant provoca aquest esclat de la sang glaçada. Que aquest insecte ha estat l'objecte pel qual s'ha organitzat aquesta expedició. Que tenim algú que deia que no sabia què passava, però que sospitem que és el que he posat sobre la taula, que sigui Lord Vincent, que en realitat sàpiga més coses, relacionat amb aquest tal culte del tatuatge, i hi ha una dona que hem acabat deduint que tenia un paper important com a sacerdotissa o clau per aconseguir aquest objecte, sí? Però que per alguna raó l'han pelat i se l'han jalat. Aquí és on jo he entrat el tema de la maledicció per haver-se jalat una persona. No sé si aquest últim apartat cal lligar-lo o no, i és ben bé paranoia d'en Jerky, perquè l'únic que fa és projectar la seva història. Però sí que potser estaria bé intentar saber o deduir per què caram volien aquest insecte. I si em permeteu, ja rolejo aquí. En Jerky es mira l'insecte. La Janet és a la cuina, hi ha la Jane. Jane, no em veig clar que... Ha de ser alguna més. És massa petit. Un insecte per què? Per assassinar? Per... Què en treus d'un insecte que quan... Ara sí que vas amb quan molt de et pica, delay, provoca aquesta reacció. Sí, és un rotllo, però... És raro, perquè... Comença,
Si fa gaire el burro, acabaré resetejant el router. Us faré esperar una mica més, però penso que pot funcionar més a llarg termini. Deies, perdona, que t'hem tallat amb el delay. Plantejava el dilema del per què l'insecte, no? Sí, La Janet crida. Ja ho descobrirem. No vulguis córrer. I la Jane agafa l'ampolla i li segueix fent voltes i repeteix aquesta frase que acaba de dir la Janet. Ja ho descobrirem. Ja ho descobrirem. Per què tu, petit? Ja ho descobrirem. doncs jo no tinc res més a dir. Si voleu podeu fer la tirada. Vale. L'únic dubte que em queda a mi, amb el que heu comentat, és el que està causant això. O sigui, vale, vosaltres dieu que és l'insecte, el que gela la sang i tal, però tota aquesta conspiració van anar a buscar un objecte, no? Parleu? Llavors, l'important aquí és l'objecte o és l'insecte? Què creieu? No, bueno, van anar a buscar els insectes. Ah, són els insectes, Però no sabem per quina raó. Vale, ok. Vale, doncs feu una tirada que la faci un de answer the question. Qui se sent afortunat? Jo sóc molt dolent amb les tirades, feu vosaltres. Tiro jo, pues? Tira. Vinga, va. Number of clues, 4, no? Sí. Question complexity? 4. Vale. Teniu un èxit parcial. Això vol dir que sí que és així, però hi ha alguna cosa que no acaba de ser així. Vale? M'encanta, perquè és que quadra molt. Ja m'he pensat això, dic, que ja és el que estem... Vale. Llavors, el que fa això és desbloquejar la segona pregunta, vale? Que és: per què no ha afectat a la tripulació fins que han arribat a Londres? Uf, Vale? que bona. I és complexitat 4. Llavors, és el que aconseguireu contestant aquesta pregunta, o sigui, heu de posar la teoria també on s'amaga la criatura aquesta. O el focus de la criatura o el que ho està portant. Perquè vosaltres teniu un insecte, però no us pensareu que matant aquest insecte s'acaba tot, no? O sí? No, intentareu? més. Ens ho podem estar pensant, però podem estar equivocats. En poden haver més. Sense anar més Per lluny. exemple. Vale? Llavors, la pregunta és aquesta. Per què no ha afectat a la tripulació? Descobriu el motiu i trobeu on s'amaga el focus. Per intentar acabar amb ell. Això està a la fitxa, no? Lo de preguntes. Crec que us vaig fer una fitxa perquè aquesta de pistes... No, és molt rara, aquesta de pistes. L'he obert abans i fet què? Ah, però, vale, era per anar a la part de clues i apuntar-vos coses. No, us vale. apunteu a mà i ja està. Doncs. Vale. Vale? També és complexitat 4. Vale. Així doncs, Lian, que mai diu res, fa una passa endavant. Voleu que desi tot això a l'armari? Bé, Ian, no sé si el braç el voldrà la Jane. La Jane se sorprèn d'aquesta frase. Diu, bé, com intentant quasi dissimular, sí, el puc guardar jo. D'acord. Marco un mig somriure. Comença a agafar els fulls, el tatuatge. Sembla que ja té una capsa preparada de fusta. En algun lloc teniu un magatzem, amb pistes i coses.
i s'acosta a l'insecte. I això també? A l'armari? No, Ian, això dona-m'ho. Ens ho guardarem de moment. Estàs segur? Podem posar a Liam... Jane, Alliberem l'insecte en una sala amb Liam i a veure què passa. I amb un te a la mà pico a l'esquena del Liam. No ho faríem mai, això. Vols una mica? No canvia el posat seriós. I... No. Traient-se de sobre. Tingui, jerky. I et dona el pot. refresco. Què voleu fer? Janet, Jane... És estrany que només n'haguem trobat una. I si realment aquesta és la culpable del que ha passat a port, tant, no ha passat durant tot el viatge. L'única cosa que em ve al cap és la diferència de temperatura. O que algú ha volgut així. Què vols dir? Aquest estava tancat. Potser n'hi ha un altre de lliure. O 2. O 50. Potser quan estava tancat no era encara un insecte. Em refereixo... Potser era... No, jo he vist com volava i com l'agafaven quan van arribar allà. Clonc, sentiu algo que ha picat el vidre de la sala. Jane, tu has girat el cap la primera. Veus del peu de la finestra, a l'altre costat, a fora, entre els flocs de neu que comencen a muntar una petita capa, hi ha un escarbatet blanc que, igual que el que pica contra el vidre del vostre pot, pica contra el vidre de la finestra. Però què dimonis? Janet, dona'm aquesta tassa de te. Ràpid. La gent s'acosta. Maleït. Vigileu. Obriré molt de pressa la finestra. Intentarem agafar... Ho veieu? Buida-la I amunt. primer, Jane. Buida-la primer? La tassa! Ah! Dimonis! I amb un moviment molt ràpid intenta obrir i caçar l'escarbat. Entenc que és... Bueno, no sé la mida, però... No, sí, t'hi pot cabre en una tassa. Però farem un moviment Imagino. diürn. Si falles, aquest escarbat Exploto, et m'explota la picarà. sang. Perfecte, Et la puta picarà. mare. Vale. They move... Sí, Podem ajudar els altres d'alguna manera? Ai, espera, que no em surt. Gasta una màscara. Eh? Que podem ajudar dient-li gasta una màscara si falles. D'avantatge o Sí, desavantatge? clar, és que jo veig com ajudaries des de fora. No, clar, els nostres objectes no poden afectar els altres, entenc. No. Amb avantatge perquè tinc una tassa, no? Si no és el teu objecte preuat, no Merda. hi ha avantatge. Sense res, no? No. Sí. Vale. I la faig de què? Vitalitat, compostura, raó, presència o De sensibilitat? vitalitat hauria de ser, que és Sí, la més mutamia. física. Vale. Allà voy. Mira, un 8. L'escarbat...
va picant contra el vidre i tu aixeques una mica la finestreta i et fa tanta por que aquest bitxo et piqui pensant en tot el que acabeu de dir. Si la vostra teoria és correcta, és la teva fi, si et pica. I corres a posar la tassa, però amb tanta mala pata que el parteixes pel mig. Merda! El mates. Bé, encara el podrem analitzar, ni que sigui. Me l'emportaré a dalt, si no ho sap greu. Vols un llibre d'entomologia? De moment... crec que faré. Però pensaré en tu. Passa alguna cosa especial quan es parteix per la meitat? Té sang? Veieu que deixa anar com una substància blavosa. Un líquid espès. Es forma un bassal. Els insectes normalment no tenen res a dintre. Líquid, no? No hi ha grans quantitats de sang ni res. Aquí ha deixat un bassal bastant important. Un líquid blau, quasi sembla tinta. D'un blau elèctric, que contrasta amb el blanc de la neu i el seu cos. No sé si prefereixo que n'hi hagi molts o que ens l'hagin enviat a nosaltres. Què creieu? Enviat o atret? Aquesta no m'agrada tant, però també pot ser. De mida és de la mateixa mida que el que teníem a l'ampolla o...? És una mica més petit. Agafo el pot i l'acosto al mort. Continua intentant sortir. Però res, o sigui, no noto... No noto que s'acceleri, que vulgui anar cap al cos, en direcció en aquell cos de l'escarbat mort. Vol anar cap al cos, però si tu acostes la mà per sobre, també vol anar cap a la teva mà. Busca contacte, busca sortir d'alguna manera i tenir algun contacte amb algun ésser viu. Vale. I si no és Gilfred i ets... pica l'ampolla. Gilfreda. Et refereixes a la dona? Em refereixo a l'escarbat. I si pon ous? Em sembla que quan deixi això dalt em faré una dutxa. Només em pensa en la idea de... no ho puc ni dir. Jane, el cas és que ja que l'has matat tu, et toca a tu assenyalo recollir això i mirar què és. Sí. Sempre jo, joder. I I sents que de lluny crido, i en aquest cop no hauràs de fer-ho tu, tranquil. Molt bé. Entenc que la Jane... Vas examinar la criatura o que... Sí? Puja a l'habitació i... Bueno, vols que ho relegi? Sí. S'asseurà a la taula. Encendrà una petita llum que té al costat, a l'escriptori. Apartarà tots els llibres, tot el que tenia allà sobre, el jardinet de sobre taula. I comença a obrir calaixos, dels quals treu un joc d'agulles de cap. Treu un petit quadrat que és com de cotons, suau, i diposita el diposita al mig de l'escriptori sota aquesta llum, on col·locarà
aquest escarbat que fixarà amb molta cura amb aquestes agulles i l'examinarà. Mirarà la boca, l'aparell mastegador, si té algun possible verí o qualsevol cosa. Vale, doncs fem el moviment d'indagar. Vale, amb raó. Indagar és information, perdó. Sí. Vale. Amb raó. Ja l'he fet amb raó, tal qual. Perdoneu, aquí. Vale, podria gastar una màscara. Ah, si vols, sí. Si gastes una màscara hi ha una pista. Sí, no em farà molta gràcia que aquest escarabat em toqui els nassos. Les màscares són... He de marcar la primera que no està marcada, és? Màscares del passat? Sí. Vale. I què, ho explico com a flashback o... Si vols t'ho guardes per després sí, o si potser, vols... sí, jo crec que m'encaixarà més en un altre moment. És que ara la primera, a més a més, és com estranya. Vale. Doncs... Estàs examinant aquest cos partit en dos, amb aquest líquid blau que el rodeja, i amb el microscopi, amb aquestes lupes, vas mirant, sembla un escarbat, no li trobes res que et faci pensar que té res especial, a part de la pell, aquesta pell, bueno, aquesta armadura blanca. Però llavors, d'entre els òrgans interns, veus com un cuc que en surt. Un cuc que mentre es mou sortint, veus que alguna de les potes fa un moviment de l'escarbat, quasi com si aquest cuc estigués manipulant l'escarbat des de dintre, com un paràsit. I ara estigués deixant anar aquest autòmat que portava. És un cuc llarg, llafiscós, negre, que es mou entre el líquid blau, com pot. Agafo unes pinces. L'agafo, començo a tibar. Veig que és enorme, molt llarg. I tu? D'on surts? Amb l'altra mà, sense mirar, busco, remeno, tiro coses al terra, fins que aconsegueixo accedir a un dels meus potets i el fico al seu interior. I baixo les escales. Pràcticament no les toco. Ei! He trobat això. Janet, tu ho havies vist mai? Estava a l'interior del cuc. Era com si el pilotés, com si fos això el que el fes moure. No sé si aconsegueixo entendre el concepte, però m'enteneu? T'està afectant l'estramoni, Jane. No és això, de debò. Ho he vist amb els meus ulls. En tot cas, el podem guardar. Tu acosta. O sigui... S'assembla amb un cuc que haguem pogut veure abans? O és un cuc amb una...
És com un cuc de terra, però negre, i deixa anar una bava al seu voltant molt llefiscosa. Una mica més gruixut que un cuc de terra. Sembla que sigui molt elàstic. S'allarga molt i després s'arronsa molt dintre d'aquest pot que té la Jane a les mans. Entenc que esteu tots aquí? Estem tots aquí? Sí. Jane, tu que entens com funcionen aquestes coses, ens estàs dient que aquest cuc es pot posar en un altre animal i el controlarà? No sé si és hoste dependent o no, però et puc assegurar que és el que he vist, és el que està passant. Amb els escarbats estic convençuda. El Jake... Sí, en Jerky fa una passa enrere. I ens podria controlar a nosaltres? Se'm fa difícil creure que podria, però... no ho provarem. No ho provarem, oi? Per què no? I mira a Janet. Podem agafar algú del carrer, d'aquests que ningú trobarà a faltar. A veure què passa. La Jane, al sentir això, gira i se'n torna a l'habitació. Tranquil·la, et podràs quedar als braços si vols. Calla! I desapareix. Abans no tanqui... Jane! Miro si faig tard o no. Vacila un segon. Se'l mira. I si et trobo un hoste? Animal. Para. I gira. En què estàs pensant? Bé, aquí darrere al carreró sempre hi ha gats, pollosos, de carrer. No seria complicat agafar-ne un. Mira a Janet. Estàs d'acord? Jo? I tant. No és un humà, però també saben coses. D'acord, però res més gran que un gat. I que sigui de carrer, no fotem. Preparem-nos per si l'hem de matar ràpid. No fos cas que el gat es tornessi agressiu. D'acord. En Jerky se n'anirà darrere al carreró. Segurament intentarà replegar alguna cosa prou suggerent com perquè quan surti algun dels gats de fora se li acostin. I més aprofitant que neva i fot fred. La taula de l'esmorzar està parada. Heu estat tan absorts que està plena encara. Qualsevol pasta o alguna cosa de menjar, potser una mica de marmelada, podrà treure sense problema. Agafo el pot de marmelada i surto a darrere al carreró. M'aixeco les solapes. Comença a fer aquell ventet tan gèlid. Mentre els flocs de neu se m'enganxen als cabells negres, m'ajupo i mentre pico a un dels cubells d'escombraries vaig fent moixaines perquè vinguin. Mixos, mixos! Em suco un dit al pot i espero que l'olor faci la seva feina. Hi ha un gat en una repisa del primer pis del carreró que tímidament s'acosta, se't queda mirant i fa un salt. Salta a un petit balcó i després al terra. Cau de 4 potes i se t'acosta a poc, quasi en posició d'atacar amb el cul amunt i les espatlles quasi a terra.
a poc, i es para a 1 metre teu, mirant-se el pot. Aplano la meva silueta. De fet, un dels genolls ja em toca l'orella, mentre l'espatlla esquerra gairebé ja la tinc arran de terra. Allargo molt el braç i m'abaixo molt per mostrar-me el mínim d'amenaçador possible. Vale. Allargaré el dit i, si em llepa, deixaré que es confiï fins que amb un moviment ràpid intentaré agafar-lo pel clatell. Fem un moviment diürn amb vitalitat. Vale. Sense avantatge. Sense avantatge. Vale. Vale. Un 8. Vale. Narra'ns que ho aconsegueixes, però t'endús una condició desgarrinxat. Em comença a llepar i veig que comença a agafar confiança i, a més, que li agrada. I fa allò que els gats a vegades fan, que amb tant desfici per llepar-me la marmelada del dit, em mossega, i em mossega molt fort, perquè de cop em surt molta sang, em fot un forat al dit. I mentre renego, el pillo pel coll i amb el braç mig esgarrinxat entro cap a dintre, cridant: Jane, ja tinc l'hoste! I afanya't si tens una gàbia o alguna semblant. I em sentiu com les passes retronen les escales de fusta que pugen cap a la teva habitació. Una gàbia? No estic preparada. Doncs una manta! I agafa els llençols del llit i els tira per sobre per aplacar el gat. El gat no para de L'embolico. moure's. No para de moure's. Esgarrinxa una mica el llençol. Janet! Però heu de ser Janet! ràpids. No tens res per tranquil·litzar-lo? Enxufa-li la boca la tassa. A veure què fa el cuc. Porta'l. I destapem i li enxufem entre els ullals. Vale. M'imagino que algú, potser en Jerky, no? L'està aguantant. Qui li introduirà el cuc a la boca? La meva aposta és que el Jerky està al damunt del gat, la Jane li està obrint la boca i la Janet li enxufa. Vale. Però la idea és fer servir el potet, destapar i enxufar el pot sencer. Molt valenta eres abans, Posar-li el pot com un morrió, no? Perquè hagi de... Vale, doncs fes una tirada de moviment diurn, vale? Jo? I diem, sí, tira-la tu i amb avantatge, vale? Perquè t'està ajudant tothom. Vale. Si falles, què passarà? Què creieu que pot anar malament aquí? Molt desastrosament. El cuc Cap al gat no va. del pot. Cap a algun lloc anirà. Però cap al gat Tira no. del pot. El cuc es ficarà per sota la pell d'algú. Vale. Que pugi l'Ian també, sisplau. Vale, vinga. Quina... Vale, vinga a la pell, no el Liam. Liam està fent les seves coses. Amb què? Vitalitat, no? Jo crec que és vitalitat. Si tu no em Jo crec que sí, perquè al final és algo físic. Vale. Bueno, pues tenim un menos 1 aquí, Hòstia. Bueno. Vale. Narra'm com li enxufes. Jo et narraré què passa després, una vegada l'has enxufat. Vale. Doncs vaig molt ràpid cap amb ell, mentre el Jerky tarda una mica a agafar-lo i obrir-li la boca. I
de cop, potser massa fort, li pico contra les dents un moment, contra aquests ullals, per entaforar-li dintre. Què passa amb el cuc? Jo no sé. El cuc es deslliça cap a la tràquida, tot i que el gat no para de moure's. I entenc que després li tapes la boca, no? Li treus, o la Jane, que tenia la mà intentant-li obrir la boca, la que li treus el tap, li apreteu al cap, no? Perquè no pugui treure's de sobre el cuc, i el gat no para de moure's. I amb una de les potes t'enganxa, Jerky, amb un moviment sobtat, sense voler, el deixes anar. Jane se t'escapa, el gat surt rodolant contra l'armari, corre, passadís enllà, sentiu paf a l'altra punta del passadís, escales avall. Què feu? Anar darrere el gat. Surto disparat a pillar el gat. A la... Jo miro per la finestra per veure cap a... Sí, per si no l'atrapa i surt al carrer per veure en quina direcció marxa. A la que en Jerky i la Janet comencen a córrer escales avall, veus Jane com el gat corre pel carrer, creuant el carrer. I entra en uns carrerons, a l'altra banda del carrer. Sortiu a fora, els veus, estan a baix. Això Els hi pots indicar, però ha anat a uns carrerons. Cap allà, sí, cap allà, ràpid! Maleït gat, el reconeixerem. Preto a córrer. Tu també, En Jerky comença a córrer. Janet, a darrere. també. Doncs comenceu a córrer a... Tu vas amb uns mocassins. Hi ha un dit de neu al terra. Els peus... fa fred, els teus peus, ara mateix. Comenceu a córrer, travesseu el carrer. Potser passa en aquell moment un carro i quasi que us tomba, però aconseguiu travessar el carrer. I entreu en aquest carreró estret i fosc que se'n va cap endintre. Aparentment, on ha anat el gat? Perquè al carreró hi ha finestres, hi ha... Vull dir, les cases s'acaben amb terrat a un primer pis. Al final del carrer se n'obren dos i esteu en una zona de Londres que és antiga. Els carrerons ziguezzegen una mica. Cap on anireu? Jo Què fareu? m'abraço al Jerky així, i li dic que hem perdut el gat. El parit ha desaparegut. Hi ha 1000 llocs on anar i ja no ho farem, això. Super frustrat per l'actitud de la Janet, l'agafo del canell i la tibo per córrer i arribar al final del carrer i a veure si, veient la bifurcació, si tinc la potra de veure alguna cua que s'escapa a banda i banda. Fes-me una tirada de moviment diurn amb raó. Per intuir. Vale. D'acord. Desvantatge per culpa de la Janet o què? No, pots tirar normal. Un 8. Vale. Doncs arribes al final del carrer, on te s'obre la bifurcació amb dos carrers. Dos carrers que acaben en carrers principals, que ja veus carros que passen pels dos, un a cada costat. Poses a mirar i no el veus, però sents un clinc, una brossa, una tapa de brossa que cau. I al sobre hi ha una finestra d'una casa, que hi havia un pam oberta, hi havia com un taco de fusta. No entens per què amb el fred que fa, però hi havia un taco de fusta. I ha entrat allà, n'estàs segur. Intento estudiar quina és la porta que va... Bueno, que mena aquí dintre, que és d'aquesta casa, per anar-hi a trucar. Vas fins al carrer principal, perquè al final tot això és un lateral d'una casa,
i et trobes amb la porta de la casa. Truco, em giro amb la Janet. Janet, i ara et necessito serena. I sé que quan dic serena penso... Estic serena. Miro d'arreglar-me la jaqueta, em pentino la ploma, em poso bé la trena i espero que m'obrin. La porta s'obre. Una senyora gran, tota vestida de negre, amb cabells grisos, baixeta. Diu, sí? Veieu que entreobre molt poc la porta, com si desconfiés d'aquell dia fora. Em trec el barret en senyal de respecte, faig una petita... insinuo una petita reverència. Sento molt molestar-la, senyora, però acaba d'entrar un gat a casa seva. No sé si és pas el vostre gat, però el problema és que se'ns ha menjat una joia que ens pertany. Un gat que s'ha menjat una joia? Sí. Sí, disculpi, aquesta finestra que hi ha aquí és vostra? Senyalo la finestra per on he vist entrar el gat. Sí, però no pretendrà que entri aquí un desconegut a casa meva a buscar un gat que ha menjat una joia, oi? Sí. Vingui amb un podria policia. comprovar. No. Podria fer el Sap favor de greu. tancar la Problema. finestra? Tanqui la finestra, sisplau. Sí, ja tancaré la finestra. No tenim cap inconvenient en anar a buscar un policia, sempre que, si vostè mentrestant pot comprovar que el seu gat és a dintre casa, sa i estalvi, perquè s'importa molt que estigui bé ara en aquests moments. Bueno, però és que jo no tinc un gat. Jo en tinc 10. No sé on són, pare. Ni surten, entren ni surten. Les espatlles d'en Jerky s'ensorren i es mira la Janet. Per això té la finestra oberta, tu? Amb el fred que fa? Bueno. Intento descriure-li el gat, si és que tingués alguna cosa característica. Era un gat negre. Potser tenia una taca blanca en una de les potes, la delantera esquerra, que el feia diferent. És el gat del mitjó, el que sembla que porti un mitjonet blanc a la pota de davant esquerra. Molt bé, sí. Ja ho vaig a mirar, sí hi és, però els gats es mouen, a vegades estan sota el sofà, a vegades estan a la cuina... És seu no el sé. gat, per això? No, jo tinc els meus, però a vegades venen altres gats a aquesta casa. Bueno, a l'habitació aquella. Deixo entrar. Doncs si no és seu, li importaria portar-se'l perquè mirarem de tenir-ne cura fins que ens retorni de la manera més digna la joia que s'ha endut. És un petit anell de la meva... I em surt promesa, i en aquell moment veus, Janet, com m'enrajolo. Em poso vermell. Sí, et poses vermell. Fem una tirada de presència per intentar convèncer aquesta dona de que us porti el gat. Li podem pagar, si fa falta. I just quan diu això la Janet, acompanyaré la tirada de presència amb una de les 3 monedes que tinc, que me les posaré a les mans i les faré ballar de la meva manera característica, com insinuant que fins i tot podríem pagar, perquè això passi tal com volem. Entenc que llavors em donaré avantatge. Sí. I cremo les monedes. Sí. Doncs... I tiro per presència. Vale. I trico una merda de 7. D'acord. Vaig a veure... Esperin-se aquí. I tanca la porta. I sentiu per dintre que tanca amb el do. Com no porti el gat... A la que tanca la porta em giro. Perdona, Janet, no sé per què m'ha sortit així.
et preocupis, ha sigut divertit. Més val que porti el gat, com no porti el gat, aquí sortirà la cosa. Passen 3 minuts, 4. Sentiu un plonc. Algú gros ha caigut a dintre. Hi havia el gat? Em miro la Janet i em vesteixo la porta per tirar-la a terra. Vol rebentar la porta? Vull obrir, sí? Vull tornar amb l'Ag, no? Sí. Ok. Doncs tira'm en vitalitat. Doncs vinga. Potser sí que el Kurt ha fet alguna cosa. T'imagines que no tingui sang? Seria divertit. Un 7. Vale. Doncs comences a donar cops cada vegada més forts, perquè amb un no l'has aconseguit obrir, la dona ha tancat a consciència, potser ha posat més d'un baldó. Però finalment, pa! La porta s'obre. Sentiu al final del carrer. 2 bobis que corren cap aquí. Què està passant aquí? Em giro. 150 metres. Però estan venint corrent. Em giro. Ves, I senyalo dintre la casa. I quan em diu ves, jo entro i espero que la Janet salvi el d'això. Vaig entrar a buscar la iaia. Vale. Entres corrent cap a... És un pis molt tancat. Fa olor rescomit. I a la que entres de seguida ja veus que hi ha un gat per aquí, un gat per allà. Hi ha potets amb menjar i aigua als diferents racons del passadís. Les habitacions són molt petites, mires així per sobre, però t'enfiles cap al final del pis, on te trobes una petita sala d'estar. I al mig hi ha aquesta dona, estirada a terra, ha caigut, perquè la taula del menjador, una taula petita, està tombada al seu costat. I té els ulls oberts, mirant amunt. Senyora, es troba bé? Entro i m'ajupo per intentar-la ajudar a aixecar-se. Mentre espero atenció a veure si els bobis... Bueno, si la Janet se'n surt amb els bobis. Tu, perdona, Jane, que t'hem abandonat. Tu, en tot aquest rato, et quedes a la casa o fas alguna cosa? Trigo una estona en tornar. Estic com a mínim 10 minuts, segur. I en tot cas, després agafaré una jaqueta per sobre i sortiré en la direcció que han anat ells. I miraré a l'Ian i li demanaré sisplau, vigila que no passi res i si els veus espero que els trobem. Si en 10 minuts no tornem, truca a la policia i surto. Però caminant ràpid, normal. Vull dir que poden fer una mica d'escena, si et sembla convenient. Vale. El Bobby i Janet, els dos se t'acosten amb la porra. Apartis de la porta! Un corre cap a dintre. La senyora ha caigut, ha caigut! L'hem d'ajudar! Estiguis aquí quieta. I un dels Bobis es queda amb tu perquè no et moguis i l'altre entra fletxat cap a dintre. Jerky, la senyora respira molt fort i no pot aixecar-se sola. Respira molt fort, està com amb xoc. Té la mirada perduda. Senyora, insisteixo, què li ha passat? Es troba bé? Veig que em respondrà o està... Està una mica annada. Li veus una esgarrapada a tota la galta, que deixa anar una miga, un regalim de sang. Vale. Necessita ajuda. Li dic a l'altre. Busco una cadira, un sofà, i intentaré agafar-la per sota les aixelles i incorporar-la per seure-la en una butaca.
pesa molt i et costa una mica i a la que l'estàs movent apareix un policia alt, amb bigoti, fort. Què està fent? Què està passant aquí? Porta la porra desplegada. Què li fa a la senyora? Ajudi'm, ha caigut a terra, no sé què li ha passat. Dubta durant un La moment. deixo suaument al terra un altre cop i aixeco les mans. Hem sentit com queia a terra i hem entrat per ajudar-la. No sabem què li ha passat. Té una esgarrapada i intentava deixar-la a la butaca. L'assenyalo amb el cap sense baixar els braços. Vagi a buscar el doctor. Surti a buscar el doctor. I la senyora de cop comença a convulsionar a terra, cada vegada més fort. I li veus aquí a la galta, com el regalim aquest de sang que li sortia, fa com de cristall, de gel, i de cop, de manera espectacular, com si fos un pot de pintura, tota aquesta sang li surt de tot el cos i t'embruta la cara de gel amb sang. El Bobby queda completament empastifat. I la senyora, a terra, o el que queda de senyora, és un mar de talls. Té tots els braços plens d'aquell, igual que va veure el cadàver de Sir Edmund. I jo crec que amb aquesta imatge de la senyora ensangonada a terra i aquest gat desaparegut, acabem la sessió d'avui, que heu creat el vostre propi monstre, em sembla. Bueno, ara tenim proves, no? Això està claríssim. Exacte. Bueno, molt bé. Doncs res, despedim Molt a la guai, gent molt guai. del Twitch. Merci per mirar. I res, ens veiem a la següent, a la quarta sessió, a veure què ens depara aquesta aventura. Molt bé. Vinga. Per cert, i ens veiem, Merci. espero que ens veiem Bona nit a tothom. a l'Astrobant, a la gent que ens estigui veient el dissabte. Nosaltres anirem tots 4. Nosaltres hi anem tots 4, o sigui que Aquí. esperem que ens veiem allà. Tots 4 hi serem. Sí, i tant. Doncs molt bé, Doncs res. doncs vinga. Bona nit. Vinga, bona nit. Bona nit. Apa. Bona nit.